Doncs començarem, no? Ja en som uns quants, segurament que anirà arribant més gent. Doncs bona tarda a tothom. Us expliquem una miqueta tota la sèrie d'accions que farem al voltant de l'11 de setembre i sobre la xerrada que ens oferiran ara la Marina i el Pau. De fet, tal com ja sabeu tothom que més o menys sou aquí, l'Esquerra Independentista del Camp organitza una manifestació a Reus l'11 de setembre, des de fa molts anys, i al voltant de la Diada doncs, també s'organitzen altres actes amb temàtiques que són temàtiques actuals i urgents, com la que tenim avui aquí. Totes les temàtiques que més o menys anem abordant, doncs, per resumir i anar sense fer grans discursos, totes s'emmarquen dins de la lluita per una vida digna. Avui, la primera xerrada que tenim és la del català, llengua de cohesió social i construcció nacional. Demà, dia 7, a Vilaseca, defensar la terra i la vida és lluita de classes. El dia 8 al Creixell, antifeixisme, ni honor ni glòria. El dia 9 a Tarragona, del front de la guerra a la nevera, crisis econòmiques actuals. El dia 10 a Baix hi ha l'acte polític central i el dia 11 la manifestació a Reus a 7:45 al Mercat Central, com sempre. Tot això ho trobareu per les xarxes i, per tant, si voleu més informació de cada una de les xerrades així, doncs ho podeu trobar fàcilment. Avui, però, ens centrarem en la llengua i parlaran del català com a llengua de cohesió social i construcció nacional, que de fet el que fem és parlar de drets lingüístics com un dret social més, com l'habitatge, la feina, l'educació, la salut, que ho tenim tan clar que són drets socials, doncs la manera de parlar la llengua de cada un n'és una altra. I bé, com que no només ens podem indignar pel maltracte que patim, doncs em sembla que és millor i més efectiu agafar el toro per les banyes i anar a qüestions pràctiques que facin que el català sigui el lloc que li toca com a llengua dels països catalans. Vinguin d'on vinguin, a més els seus parlants i com a llengua reconeguda internacionalment. Amb l'objectiu, en general, no?, que suposo de tots els que som aquí i de molta més gent, és fer que el català sigui una llengua necessària en tots els àmbits de la societat, a l'escola, al carrer, les xarxes, a tot arreu, i aconseguir que el català, no?, doncs sigui la llengua franca per tots els habitants dels països catalans, on actualment parlem entre tots més de 300 llengües, com també ja hem dit moltes vegades. Per tant, amb una actitud positiva i de reconeixement de drets i de la llengua, doncs ara en parlarem amb els dos ponents que tenim. Per un cantó, la Marina Massaguer, que és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili. Els interessos en la recerca de la Marina se centren en el paper de les llengües en les relacions de poder i en la construcció de desigualtats. Forma part de l'equip de sociolingüístiques del CURSC, que és el centre de recerca en sociolingüística i comunicació de la UB, de la Universitat de Barcelona, i està a punt de defensar la seva tesi doctoral No catalanoparlants a Catalunya, identitats socials, desigualtats i llengua catalana a la Universitat Oberta, si no m'equivoco. A l'altre cantó tenim el Pau Francesc, que és graduat en Ciències Polítiques i doctorant en Estudis Lingüístics, Literaris i Culturals, i fa recerca sobre lingüística i traducció anglès-català. Ha militat a la CAGEI, coordinadora d'assemblees de joves de l'esquerra independentista, i actualment és militant d'Endavant al Tarragonès. I abans de donar-los la paraula, els robem 30 segons per comunicar-vos que a Reus s'ha muntat un grup en defensa de la llengua, tant en l'àmbit educatiu, que és un dels importants, no?, per donar que hi hagi una plataforma de suport a mestres si tenen necessitats en algun moment, com en el social. El formem persones diverses, que som activistes per la llengua, diguem-ho així, perquè bé,
ja sabem que allò que l'administració o la política no fa, doncs ho han de fer des de la societat civil. S'han fet reunions, tenim propostes concretes d'accions per dur a terme ara ja el mes d'octubre, i qui estigui interessat a participar-hi només ha d'entrar, bueno, ara no, no us quedarà, oh, bueno, potser sí que us quedarà la memòria, a mi no m'hi quedaria, amb un formulari, si no després poseu en contacte amb mi mateixa, ja.cat/defensemllenguarreus. O això, que es posi en contacte amb nosaltres a l'acabar l'acte, us animem a participar i a fer feina. Doncs donem la paraula a la Marina, en primer lloc. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me, la gent d'endavant, de Reus. Jo faré una prèvia, en primer lloc, en què parlaré de manera més o menys genèrica de llengües i desigualtats, desigualtats entre llengües, que això és, en el fons, desigualtats entre parlants, entre les persones que parlen aquestes llengües, i després ja concretarem una mica més per parlar de la situació als Països Catalans i concretament del que, el títol que porta aquesta xerrada, que és el català com a element de cohesió social i de construcció nacional. No sé si us sona un autor, un sociòleg i antropòleg que es deia Pierre Bourdieu, nascut al Béarn, és un dels principals, diguéssim, intel·lectuals en ciències socials del segle XX, però que diu té molta vigència encara en el segle XXI, de base materialista, i ell, entre molts altres aspectes, va tractar qüestions lingüístiques, qüestions de llengua i de relació. I quedem que si s'apaga, doncs ho deixaré aquí damunt, eh? Què deia Bourdieu sobre les llengües? Deia que els lingüistes, si teniu amics lingüistes o filòlegs, us diran segurament que totes les llengües són iguals, no? I que no hi ha llengües millors que d'altres, etc, etc. Bourdieu, el que deia és que els lingüistes i els filòlegs tenien raó quan parlaven des d'un punt de vista estrictament lingüístic, de vista de l'estructura lingüística, de la fonètica, de la capacitat de poder significar, etc, totes les llengües són iguals. Els lingüistes i els filòlegs, entre els quals m'hi compto, tenen raó. Però Bourdieu deia, però no tenen raó a l'hora de dir que totes les llengües són iguals des d'un punt de vista social. Per què? Perquè socialment, per una sèrie de raons que intentaré explicar ara, es dona més valor a unes llengües que a unes altres. I això genera jerarquies entre llengües i, per tant, entre parlants, entre les persones que les parlen. A què es referia avui? Per exemple, el significat social de la llengua que parla cadascú. Parlar una llengua, no només el fet de parlar una llengua o una altra llengua, el fet de parlar català, castellà, urdu, suahili o amazic, dona informació sobre qui tu ets, té significat social. I parlar una llengua i la manera com parles aquesta llengua et posiciona socialment dintre de l'estructura social, informa sobre quina posició social ocupes. I és un element tant d'inclusió social com d'exclusió social. O creen unes barreres, les llengües, no? Unes línies que poden traspassar o no, i que són, per tant, un element per la inclusió i per l'exclusió social. I, per tant, també poden ser utilitzades, són utilitzades com una eina de regimentació al servei de determinats projectes públics. Ara en parlarem de tot això, eh? Per tant, les llengües, hi ha jerarquia entre llengües i les llengües que és causa de desigualtats entre parlants. En el context històric, diguem-ne, actual, on les hem de buscar les causes d'aquestes desigualtats? Doncs en un triangle, en una connexió entre llengua, sistema político-econòmic i ideologies hegemòniques, és a dir, les ideologies que tenim tan naturalitzades que no semblen ideologies, això inclou evidentment les ideologies lingüístiques. En el moment actual, aquests dies que conviuen dos paradigmes en aquest sentit, això que lliga sistema político-econòmic i qüestions ideològiques. Conviuen, d'una banda, el paradigma de l'estat-nació, i per tant l'ideologia lingüística de l'estat-nació, i l'ideologia més vinculada a la globalització de tall
neoliberal. Porto dos grans sistemes polític-econòmics, l'expatriació va sentir, no? Va fer la es va consolidar al segle XVIII i la globalització neoliberal dels contrats. 70, 80 del segle XVIII. Què passa? Aquests dos projectes polític-econòmics, que tenen una derivada ideològica, són grans projectes d'expansió del capitalisme, no? En el moment, quan van sortir la transició, el segle amb sentiu, com ells, quan van sortir la transició, al segle XVII, principalment al segle XVIII, hi havia un interès de les burgesies de cada país, no? De cada expansió, per la uniformització dins de la tradició. Per què? Perquè el fet que hagués de circular capital, mercaderies i sobretot mà d'obra dintre de l'expansió requeria una homogenització lingüística i és a partir d'aquí quan sorgeix la idea de l'expansió tal com el coneixem avui en dia i l'expansió porta, va connectar al nacionalisme d'estat. Un nacionalisme que moltes vegades és un autor, el Pau Soledat, Michael Billig, parlava de nacionalisme banal, que és el nacionalisme que generalment és el Pau Soledat, que és aquest nacionalisme que, diguem-ne, no és un nacionalisme aparentment molt exacerbat, però que va quallant en la quotidianitat. I és el que vehiculen, per exemple, el marc mental que vehiculen, per exemple, els mitjans de comunicació, totes les lligues associatives, les banderes que veiem que pengen als edificis institucionals, etcètera, etcètera. I aquest és el nacionalisme d'estat. Com es concreta això en la ideologia lingüística de la formació? Doncs que hi ha una llengua que és una universal dintre de l'estat, en el cas que ens ocupa el castellà, l'estat espanyol i el francès, l'estat francès, i llavors hi ha una sèrie de llengües regionals que s'ocupen només a les comunitats que les fan. Què es trobem dintre de l'estat nació des d'un punt de vista polític, econòmic, cultural, etc.? En primer lloc, fronteres definides, les fronteres europees com a tal, tal com les coneixem avui, com les altres tals. Nació, el mercat és un mercat nacional, pel que dèiem abans, per les entitats que circulin amb una mateixa llengua, no? Les mercaderies, el sistema d'obra, el capital, etc. I això, com deia, requereix una certa homogeneització lingüística. No és casualitat que les acadèmies de la llengua, no en el cas del català, perquè en aquest moment que els països catalans, quan van sortir la fascinació, era just després venir de la guerra de la secessió i no estava en condició, els països catalans, perquè hi ha l'estat-nació com a tal, però sí que la resta d'Europa, les acadèmies de la llengua van sorgir per aquest temps, el segle XVIII principalment. Per tant, hi ha aquesta homogeneització. Què passa? Aquest paradigma actualment conviu, aquest paradigma conviu una altra fase d'expansió del capitalisme, que és la globalització de tall neoliberal, que és un pas més en l'expansió del capitalisme. Què ens trobem en aquest cas? Això, no es conviuen, eh? Però, així com en l'expansió hi havia fronteres definides, clares, etc., amb la globalització neoliberal, les fronteres polítiques es van difuminant a poc el mercat, ja no és un mercat nacional com era, sinó que és un mercat global. Això ja requereix una circulació massiva i constant de població arreu del món. Per tant, ja no tenim prou de fer una llengües franques, llengües de vegades anomenades globals. I això té conseqüències, per exemple, les llengües, les noves maneres de parlar la llengua, nous accents, nous parlants de diverses llengües. Què passa? En el cas dels països catalans, ens afecten doncs, aquests dos processos, que són els que creen aquestes jerarquies entre llengües, com tots els projectes polítics que requereixen organització. Podríem dir el mateix de l'imperi romà i podríem parlar també de les polítiques lingüístiques de la URSS, per exemple. Per tant, tots aquests projectes que s'han passat al socialisme solament, que són expansius, requereixen aquesta homogenització lingüística. Per què ho explico tot això? Perquè aquests processos en fons, això de desigualtat i de jerarquia. A veure, ara sí. Aquests processos
Són ponts de jerarquies entre llengües i entre parlants. Actualment hi ha un autor que jo segueixo molt i cito sovint, que és el Josep Anton Fernández, que té un llibre que recomano sovint, que es diu El malestar en la cultura catalana, i ell parla de tres crisis en la cultura i en la llengua catalana. Avui parlarem de les tres, però ara us parlaré del que ell anomena una crisi en els discursos de legitimació de les polítiques lingüístiques. No? O sigui, així com després del franquisme tothom estava més o menys d'acord, amb matisos, però més o menys d'acord que calia normalitzar la llengua catalana perquè es venia d'una etapa d'una repressió i d'una prohibició molt explícites, ara aquesta consciència s'ha perdut. No? Hi ha la idea, el que us deia, de les ideologies, diguem-ne, hegemòniques i naturalitzades, que el català ja no està en perill, ja està normalitzat, ja té suport institucional, etc., etc. Per tant, una font de legitimitat de les polítiques lingüístiques hauria de ser precisament, diguem-ne, desemmascarar aquestes desigualtats que us deia i aquestes jerarquies entre llengües. És a dir, partir de la base que el català i el castellà no parteixen d'igualtat de condicions. Que ara dit així sembla obvi, però això en els últims anys, des del catalanisme mateix, moltes vegades s'ha oblidat. No? És a dir, es faltava, hi havia aquesta crisi en els discursos de legitimació perquè es donava per fet que com que la normalització lingüística, entre cometes, havia funcionat, ja no calia, no? El català ja estava suficientment normalitzat i no calia fer polítiques lingüístiques tan explícitament favorables al català o als discursos de partits com Ciutadans, no? Que donaven la idea aquesta que el català oprimeix, el que hi ha en el fons és una negació de les jerarquies entre una llengua dominada, en aquest cas el castellà, i una llengua minoritzada, en aquest cas el català. Per tant, cal recordar, no, que una de les principals fonts de legitimitat ha de ser precisament compensar aquestes desigualtats i aquestes jerarquies entre llengües que encara existeixen per una qüestió relacionada amb el que deia la Mariona en la presentació, amb el benestar dels parlants. De vegades, quan parlem de llengua, parlem molt de la llengua com a sistema, no? Que el català no es perdi, no? Fent servir arguments doncs, com a molt genèrics i molt centrats en el sistema lingüístic, però és que els arguments han d'anar centrats en el benestar dels parlants i en els drets lingüístics dels parlants i en el fet que no tenir igualtat de drets lingüístics també és una font de desigualtat. Per tant, això, el resum és que cal fer explícites aquestes jerarquies i els motius que porten aquestes jerarquies, que són el sistema político-econòmic i a les ideologies que tenim naturalitzades i que van lligades a això, no? Doncs, a aquests sistemes político-econòmics. No? En el cas de la globalització, que no ho he dit abans, hi ha la idea, no?, com aquests valors neoliberals, no?, aquestes ideologies tan economicistes. No? Per què ens serveix la llengua? O aquest cosmopolitisme d'aparador, no? Que no té en compte les jerarquies entre els diferents parlants de les diverses llengües que conformen la diversitat que tenim, en aquest cas, els països catalans. Molt bé, fet aquesta prèvia sobre llengua i desigualtats i sobre les causes de les desigualtats lingüístiques, em centraré més en el català, en els països catalans, i intentaré centrar-me doncs, en el títol de la xerrada, que és això, el català com a element de cohesió social i de construcció nacional. Començaré per la construcció nacional i després d'aquí ja anirem a la cohesió social perquè en realitat va molt relacionat. En el cas dels països catalans, la llengua ha estat històricament el principal símbol de catalanitat, per tant, de la identitat nacional catalana. És un símbol que en principi pot ser inclusiu, el que us deia al principi, que les llengües poden ser tant elements, són, de fet, elements tant d'inclusió com d'exclusió social, doncs amb la llengua catalana passa, com en totes les llengües, exactament el mateix. Què passa? En aquest cas, com a comunitat nacional, és un avantatge que la llengua sigui el principal símbol d'identitat nacional. Per què? Perquè una llengua es pot adoptar. La pots adoptar, la pots aprendre al llarg de la vida i a més no cal que renunciïs a la teva primera llengua o altres llengües que tu vulguis aprendre o parlar, sinó que es poden solapar. Si el símbol principal de la identitat nacional doncs, en altres comunitats és, per exemple, la religió, doncs malament, és un desavantatge, perquè la religió en principi només en pot tenir una. I ja no us parlo de si
són qüestions relacionades amb el fenotip ètnic, etcètera, etcètera. En aquest cas tenim un avantatge, que és que el nostre principal símbol de la identitat nacional catalana és la llengua, i la llengua es pot adoptar i no cal que tu renunciïs a les altres llengües que parles abans, ni molt menys a la teva primera llengua. Jo crec personalment que cal potenciar aquest valor simbòlic del català, i en els últims anys, des d'alguns sectors del catalanisme, s'ha intentat també doncs copiar aquest valor, no? És a dir, a veure, partint de la idea que evidentment és català tothom que vulgui ser català, independentment de la llengua que parli, i partint d'aquesta base. Dit això, també és veritat que és important, jo crec, o sigui, és a dir, que la llengua pot ser un bon element, una bona manera de mostrar la teva voluntat de pertànyer a la societat catalana i de participar d'aquesta societat, no? I és adoptant això, aquest principal símbol, en aquest cas d'identitat, sempre des d'un punt de vista no essencialista i des d'un punt de vista, o sigui, de construcció, o sigui, entenem la identitat com un procés de construcció permanent, no? Sempre des d'un punt de vista inclusiu i no essencialista. Però el fet de potenciar aquest valor de la llengua com a element d'adscripció voluntària a la catalanitat, que va molt més enllà de papers, no? O sigui, això sí que el que fan els Estats-nació habitualment és que donen la nacionalitat, diguem-ne, a base de tràmits burocràtics, papers, que moltes vegades són de base racista, etcètera, etcètera. En aquest cas, en el cas dels Països Catalans no tenim un estat, però sí que tenim un símbol molt important, que és la llengua. Jo crec que aquest valor simbòlic s'hauria de potenciar, i això té a veure amb la segona crisi de la qual parla el Josep Anton Fernández, el que us deia abans, no? Quan s'ha parlat d'una crisi en els discursos de legitimació de les polítiques lingüístiques, ell parla també d'una crisi d'identificació amb la llengua i la cultura catalana, en el sentit que ell ho explica bé al llibre que us deia abans, malestar en la cultura catalana. Ell diu que, clar, després del franquisme, durant el franquisme, hi va haver tants canvis polítics, econòmics, en mitjans de comunicació, demogràfics, etcètera, etcètera, i la situació política era tan complicada, en aquest cas, pels països catalans, que tots aquests canvis van fer que la identitat catalana, diguéssim, quedés sobrepassada, o sigui, que no, quedés saturada i no tingués capacitat de representar-se ella mateixa i d'imaginar-se ella mateixa amb tota la seva complexitat. I d'aquí ve aquesta crisi d'identificació i totes aquestes càbales que ens fem de vegades, no?, sobre qui és català, què vol dir ser català, etcètera, etcètera, etcètera. Tot això en el fons ve de les conseqüències que van portar el franquisme i el que us deia, els canvis econòmics, polítics, demogràfics, etcètera, etcètera. Llavors, tenint en compte tot això, el gran repte que ens trobem avui en dia és estendre tant el coneixement com l'ús del català entre aquells que no el tenen com a inicial, que no ho oblidem, són aproximadament el 70% de la població en el cas de Catalunya, ara em sento, en el cas de Catalunya, aproximadament el 70% de la població no té el català com a primera llengua. Hi ha un 80% que és capaç de parlar-lo, però hi ha el 70% de la població que no el té primera llengua, per una qüestió relacionada amb els models econòmics que s'han implantat al llarg del segle XX i del segle XXI. Al segle XX teníem un model industrial que requereix l'entrada de població, en aquest cas de diverses zones rurals de l'estat espanyol, però també dels països catalans, i actualment tenim un model basat bàsicament en el turisme, que també requereix periòdicament l'entrada de població que no parla català en el moment d'arribar, que no vol dir que una part molt important l'acaben adoptant, no voldria que es malinterpretés això, però aquests models econòmics fa que algú, quan arriba a Catalunya, té, com que vivim en un entorn de segregació social, que ara hi aprofundiré, té molt poques oportunitats, en realitat, de socialitzar-se en català per una qüestió relacionada amb la segregació, no perquè aquella persona no vulgui. Per tant, vaja, el gran repte que tenim és aquest, no? Estendre el coneixement i l'ús del català entre aquells que no el tenen com a inicial. I llavors, per abordar aquest repte, parlarem precisament de cohesió social, que és l'altre
que és l'altra qüestió de la qual doncs, m'han demanat que parli avui. Clar, ara el català no és llengua de cohesió social, d'acord? Per què? Perquè no hi ha cohesió social en la resta d'aspectes, eh? No hi ha segregació econòmica, social, escolar, urbanística, laboral, etc, etc, etc. Per tant, per desgràcia, la tendència és a la segregació social i, per tant, també hi ha segregació lingüística. Per tant, el català és llengua de cohesió social, és, diguéssim, és més un desig vinculat a un projecte polític en el qual hi estic plenament d'acord, però de moment és un desig. Per què? Perquè la llengua no es pot separar mai de la resta d'aspectes, d'acord? La política, o sigui, la millor política lingüística és una bona política social, en el sentit de combatre la segregació i oferir a tota aquesta noble població que ve, que arriba a Catalunya per treballar i amb la voluntat de guanyar-se la vida, oferir-li un model de societat prou inclusiu també des d'un punt de vista lingüístic. Ara, tornem-hi? Sí. Bé, el que us deia, eh? Sense aquesta base prèvia, sense tenir un model social inclusiu i que combati la segregació, qualsevol política lingüística que podem fer serà un pedal, d'acord? Per tant, gran repte, incorporar nous parlants, d'acord? Com ho aconseguim, això? En primer lloc, garantint un accés real a la llengua, més enllà de l'escola i dels cursos de català per adults, d'acord? Què vol dir això? Això implica que quan algú arriba als països catalans tingui en primer lloc les necessitats materials cobertes, d'acord? Quan tu tens les teves necessitats materials cobertes pel que fa a salut, a habitatge, alimentació, escola, etc., llavors pots començar a pensar en altres qüestions com ara la llengua. Què passa? Això hi ha un investigador de la Universitat de Girona, expert en temes d'immigració, que és el que fa Seguimi, que sempre remarca que les polítiques lingüístiques, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, han tingut de ser molt culturalistes, en el sentit que es parla molt de convivència, de cohesió social, etc. Però ell diu que on s'hauria de focalitzar és en les qüestions materials, de garantir un benestar per les persones que venen. Llavors, quan tens aquest benestar garantit, pots començar a pensar en qüestions. Ara? Sí. En qüestions lingüístiques. Per tant, difícilment hi ha una política lingüística efectiva sense el benestar material de les persones que quan arriben aquí no parlen català. I en relació amb això, una altra cosa que és imprescindible per garantir un accés real a la llengua és l'accés a xarxes de socialització que funcionin habitualment en català. Què passa? Vivim en una societat molt segregada, com us acabo d'explicar, començant per l'escola. Llavors, moltes vegades el que passa és que algú que tingui interès en entrar en un cercle de socialització que funciona habitualment en català no ho té tan fàcil si no hi ha tingut accés ja des de petit, des de l'escola, etc. Per tant, cal potenciar aquests espais i el que a vegades des de la sociolingüística s'anomena espais segurs. És a dir, espai perquè qui vulgui adoptar el català i parlar-lo en un context relaxat, des del dia de l'aula, pugui anar practicant aquests espais. Perquè el rebre aquí va molt. És que no va... Ara, és que vaig bé. Pastones. Bé, jo el tindré aquí i... Això. Per tant, importància de generar. Primer, de cobrir les necessitats materials i després de generar aquests espais de socialització d'igual a igual, no? Que no sigui sempre el català la llengua dels mestres, no? De la professora, etc. No? Sinó que siguin espais no jerarquitzats en què tu puguis establir relacions i vincles efectius d'una certa profunditat d'igual a igual. Llavors jo crec que el gran repte és, primer, com generar aquests espais i com fer-los atractius i inclusius a una diversitat de població que no té el català com a llengua inicial. Com fer que els no catalans parlants inicials se sentin més o menys identificats amb aquests espais i acollits i se sentin inclusius. Això pel que fa a l'accés. Després, pel que fa també a la necessitat d'utilitzar el català.
jo, la meva tesi doctoral va sobre no catalans parlant, i una de les conclusions és que té interès a parlar català qui es vol capitalitzar i vol augmentar els seus recursos des d'un punt de vista econòmic o social, és a dir, vol fer nous amics, ja està content amb la feina que té o amb els amics que té, o ja no està especialment content perquè no aspira a més per una qüestió de la seva posició social. Qui ja està content amb la seva situació, o qui no aspira a millorar-la, no adopta el català perquè no li cal. No, tot l'esforç que implica aprendre una llengua, parlar-la, practicar-la, etc, etc, és un esforç que de vegades ens n'oblidem els que ja parlem català i castellà des que naixem. Adoptar el català és un esforç. Qui fa la inversió per acabar adoptant el català? Qui vol o bé millorar la feina o bé entrar en nous cercles de socialització, o les dues coses, de fet generalment van juntes, i no té recursos alternatius per mobilitzar, no? És a dir, algú que vol entrar en, és a dir, que ja està content això, doncs, amb els amics que té, no? Amb la feina que té, etc, etc, no li caldrà buscar més recursos. Qui realment vol o bé sentir-se més arrelat, no? Que són, això parlaríem de recursos simbòlics. Qui vol tenir nous amics, qui vol sentir-se més arrelat al seu poble i no té manera altra d'aconseguir, doncs, no, això, doncs, aquesta nova feina, aquest arrelament, etc., és qui adopta el català. I això té a veure amb la tercera crisi de la qual parla Josep Anton Fernández, que és una crisi de producció de valor. El català ha perdut valor econòmic, per trobar feina, etc, etc, social, per entrar en cercles de socialització, i simbòlic en els últims anys. D'acord? És a dir, aquesta pèrdua de valor ha fet que potser invertir en adoptar el català en el dia a dia no surti tan a compte com podia sortir fa uns anys. Per tant, el gran repte que tenim és augmentar aquest valor econòmic, social i simbòlic del català, i per això és imprescindible que el català tingui el que, per exemple, el Xavier Vila, l'actual secretari de Política Lingüística, però que és sociolingüista a la UB com jo, tingui el que s'anomenen funcions pròpies. És a dir, hi ha d'haver coses que només s'han de poder fer en català, perquè si no, si tot ho pots fer també en castellà, no et surt a compte fer la inversió si ja parles l'altra llengua. Per tant, és molt important que això, que hi hagi una sèrie de coses per participar socialment, per ser col·laborador permanent de TV3, per posar, és igual, o per accedir doncs a determinades feines, no? Per accedir doncs, per empreses a les quals la Generalitat dona concessions, etc., o els ajuntaments, etc, el català ha de servir per aquesta mena de coses. En els últims anys no s'ha valorat prou, no? Des d'aquest punt de vista. Això sempre garantint el que us deia abans, l'accés a la llengua, ha d'anar en paral·lel, perquè si no ens carreguem la igualtat d'oportunitats. Bé, i per cloure, crec que ja m'estic allargant, m'agradaria dir això, que no tenim totes les eines que ens agradaria per fer política lingüística, perquè no tenim les eines d'un estat, però que en tenim d'altres, d'acord? I per tant crec que cal aprofitar, doncs, totes les eines que sí que tenim per aconseguir que el català esdevingui efectivament, doncs, una llengua de cohesió social i de construcció nacional. I aquí és. Bé, mentre el micròfon aguanti, aprofitaré per dir... Sí, ara us repartiran uns fulls volants amb unes quantes dades relatives al que explicaré. Gràcies, Marina. Jo portaré una visió d'un d'endavant que parla de l'experiència que tenim com a persones que defensen la llengua com a instrument de construcció dels països catalans. Parlaré dels discursos que ens afecten quan ens definim com a subjectes polítics que volen parlar en públic de la seva posició política sobre el català, i al mateix temps donaré una visió de què significa ser classe treballadora i al mateix temps estar afectat per discriminacions lingüístiques. Quines diferències, que n'hi ha moltes, que la Marina ja les ha esmentat, hi ha entre diferents posicions en la societat i les discriminacions lingüístiques per motius culturals que podem patir. Si veieu els fulls, bé, a l'esquerra independentista
tendim a parlar, potser de manera massa simplista, en alguns casos, entre la relació que hi ha entre la defensa dels drets socials, de l'eix social, i la defensa dels països catalans i de les llengües, l'eix nacional. Perquè són qüestions que costen de defensar quan estem afectats per una visió construïda per l'espanyolisme. És a dir, hi ha certes línies del discurs que són conflictives i en tota societat sabem que els discursos polítics estan segmentats per àrees, amb informació que es diuen allò de què es pot parlar i allò de que no. Allò de que pot parlar qualsevol persona i aquells temes que estan reservats només a experts, com per exemple quan es parla de sanitat i de polítiques de salut, que és un tema que se suposa reservat a especialistes. I després hi ha qüestions que són problemàtiques i que et poden valdre repressió política. Si us hi fixeu en els primers dos textos, és una mostra de com va començar la reivindicació de la llengua i de la identitat nacional dels països catalans. Són dos fragments de dos textos del primer Jocs Florals moderns. El primer és de Milà i Fontanals i el segon és de Piscueta. L'un és de Barcelona i l'altre és del País Valencià. En els dos textos, llegeixo, i si en aquest sentiment de nostàlgia pel català avui voles veure perills o discòrdies o una disminució de l'amor a la pàtria comuna, podríem respondre que eren ben catalans molts dels que ens engrestaven aigües de la Pan i els que es caçaren les àligues franceses. És a dir, en aquests dos textos inaugurals hi ha un patiment expressat. Són textos que parlen del català, de la seva història, de la seva valorització. Però hi ha aquests dos afegitons, un paràgraf de disculpa, un paràgraf de compte que no m'assenyalin, compte que no em declarin antiespanyol o poc patriota. És a dir, ja en origen, també ho veiem en el text de Piscueta. El propòsit d'aquesta societat, del ratpenat i de l'acte que avui duiem a terme, ja a l'inauguració de la societat, tingui l'honra de declarar que ni en molt ni poc s'oposava a la magnificència de la unitat nacional. És a dir, tots dos textos donen mostres d'una preocupació. Els seus autors saben que passen per un terreny perillós, un camp del discurs polític que està minat. Havien de garantir que es podia defensar una catalanitat al costat de l'espanyolitat, per no ser reprimits. A hores d'ara, això està superat. Gràcies als pensadors com Manuel de Pedrolo o Joan Fuster, a l'esquerra independentista, defensem els països catalans i la llengua amb una perspectiva que no reclama l'espanyolitat compatible amb la catalanitat. Però tot i així, el que vull fer veure és com que com a subjectes polítics, defensors de la llengua, encara ara estem marcats per línies de conflicte que ens dificulten l'expressió pública i que ens fan justificar-nos i que ens fan patir quan parlem de llengua. Una de molt freqüent en les acusacions que fa l'espanyolisme és la de xenofòbia i xovinisme. A hores d'ara, una persona que defensa el català es veu obligada a respondre d'acusacions ja llançades sobre el nacionalisme català. Es ven que tots els nacionalismes perifèrics de l'estat espanyol de la península són alteracions de la convivència, són moviments nacionalistes xenòfobs, com si el nacionalisme espanyolista no ho fos, com si tingués una espècie de naturalitat, com si fos l'opció no marcada. A mi em fa gràcia la vinyeta que us he posat al full que diu nacionalisme obligatori? No. I surt l'Aznar i diu, ah, però de quin parlen, del seu o del nostre? No, vull dir, és com si l'espanyolisme no ho fos una forma d'ideologia nacionalista. I en canvi, nosaltres, quan parlem de llengua, ens hem d'expulsar una culpa. Hem d'explicar que el que fem no és xovinisme, no és xenofòbia. La xenofòbia, per definició de diccionari, és l'odi als estrangers. És l'acusació més absurda que es pot llançar a l'independentisme d'esquerres. Defensem el català com a llengua de cohesió. Sabem per enquestes que el català participa com un instrument en la millora de les condicions socioeconòmiques de persones nouvingudes. Els moviments independentistes han col·laborat històricament amb tota mena de col·lectius de defensa dels drets de les persones migrades, de defensa del seu habitatge, de defensa dels refugiats. No continuo, perquè aquesta línia de conflicte és fàcil de desmuntar. Però tot i així, és una cosa que sempre surt quan parlem i que hem de defensar. La segona línia de conflicte que veig que ens afecta
és l'acusació que tota forma de defensa de llengües o identitats nacionals és una forma de col·laboració o d'estar cooptat per la burgesia, d'estar cooptat per la dreta, pels poders econòmics fàctics. És una cosa que passa sovint quan defenses un socialisme d'alliberament nacional, quan defenses un nacionalisme que és d'esquerra socialista. Què passa? Això és una crítica fruit d'una simplificació del pensament més antic de Marx i Engels. Es diu que tota forma de consciència política, tota ideologia política que no sigui una consciència de classe fruit d'identificar quines són les teves condicions d'explotació, el mal que et passa dia a dia, les teves mancances, tot el que no sigui això, tota defensa, per exemple, d'una reivindicació d'una identitat cultural, una llengua, és una forma de falsa consciència, és una distracció que et fa alinear els teus pensaments i la teva manera de veure el món amb les classes dominants. El que passa és que això és tan simplista que no forma part ni dels textos de Marx i Engels. Ells mateixos a la ideologia alemanya parlen d'un concepte molt bonic que també s'ha fet servir en les teories de la descolonització, que és la llengua de la vida real. I és un concepte justament que es fa servir per explicar aquelles formes de cultura que sorgeixen de lluites i de la vida real de la classe treballadora. Un exemple molt recent d'això és la Primavera Valenciana. Això és cultura popular fresca i lligada a lluites, que mai de la vida es podria dir que és una manifestació nacional de dretes. És per posar un exemple de la defensa i la reivindicació de fenòmens culturals catalans que no són necessàriament part d'ideologies de dretes. Aquesta és una altra manera de desmuntar l'acusació. A més, des d'aquest punt de vista, també sovint es ven com si la història del catalanisme polític fos una història de la burgesia fent partits i fent coalicions i aliances amb altres, bueno, amb un punt de vista això, no? Burgesi de dretes. Però tenim referents històrics antics des dels anys 20 d'una tradició d'obrerisme catalanista. He posat dos fragments de un de Salvador Seguí, el noi del sucre, d'un discurs que va fer a Madrid com a sindicalista, i un altre de més tardà del Pessant, del qual veu molt l'esquerra independentista en els seus principis ideològics. Són només exemples per remarcar que hi ha un contínuum històric d'obrerisme catalanista, independentista i que defensa la llengua. Des de Salvador Seguí amb la CNT, passant pel el bloc obrer i camperol als anys 30, als anys 30 també hi ha la primera Esquerra Republicana i després tenim el PSUC, el PSANT, etc. fins a l'actualitat. Llavors, aquest argument serveix per desmuntar aquesta acusació. En segon lloc, també m'agrada destacar que segons la definició que fem del nacionalisme adopta un caràcter d'instrument que pot servir per les lluites socials o justament d'un caràcter d'ideologia que serveix per reafirmar el poder establert. El nostre nacionalisme, el de l'esquerra independentista, és d'alliberament nacional. I és un projecte polític de defensa de la llengua i de la identitat catalana contra l'assimilació, la pressió que rebem diàriament per l'estat espanyol i francès. Segons el projecte polític, el nacionalisme varia. Però si jo us pregunto, en essència, com definiríeu què és una nació? Quines idees us venen al cap? És a dir, quins conceptes, coses concretes? No sé si me'n sabeu dir algun. Us pregunten, què és una nació? De què està feta? La gent i el territori. I algun element més? Si heu escoltat la Marina, hi ha algun element més que forma la nació, no? La llengua. La cultura. Ara, que heu sentit vostè, pobre vostè, que s'aixecarà aquí. D'acord, això són elements de construcció nacional, però la nació en si, de dir què és la substància d'una nació, a mi m'agrada molt el pensament de Benedict Anderson, que és l'autor d'aquest llibre que us recomano, Comunitats imaginades, perquè diu una cosa molt bonica, que és que una nació és una comunitat imaginària. No té més solidesa que això, i al mateix temps té aquesta força. Però la comunitat imaginària es construeix sobre elements tangibles, que són aquests elements de construcció nacional que us preguntava, no? Que us ve al cap. Aquests elements s'utilitzen com a instruments per crear un projecte polític, que és ideològic. Llavors,
la bondat, els objectius de la lluita de classes, de la millora de les nostres condicions socials, d'un projecte nacional, dependrà de com es defineixi aquest projecte polític i de l'ús que es faci d'aquests elements de construcció nacional. Per això m'agrada defensar una visió que és gens essencialista, que no es basa en la defensa de passats mítics, en la defensa d'històries sobre llengües mil·lenàries, sobre poblacions que sempre han viscut en aquell territori, sobre tradicions que sempre han existit, perquè al final tot això és oblidar el perquè d'una identitat, el perquè d'unes finalitats polítiques que fan coherent a demostrar adhesió a un projecte d'identitat nacional, d'aquest vol sentir part. Llavors, desenvolupant aquesta línia d'una relació entre la idea de la lluita de classes, de la millora de les nostres condicions i, com deia al principi, de la nostra posició com a subjectes polítics que som de classe treballadora, que defensem la llengua, volia destacar 5 punts en què es manifesta, 5 punts concrets perquè ens en portem a casa, en què es manifesta l'opressió i la discriminació per motius lingüístics i que ens fan veure que estem en una posició diferenciada segons el lloc que ocupem a la societat i els mitjans de producció que tinguem i el poder que detentem. El primer és la nostra condició socioeconòmica com a assalariats, per exemple, en empresa. Si estàs en empresa, no estàs ben sindicat, no tens poder de negociació, no ets un treballador amb unes condicions fixes, si tens discriminació per motius lingüístics, és a dir, et diuen, ah, mira, amb el CAP t'adreces en castellà, amb la gent de dins de la feina també t'adreces en castellà, i quan atenguis el públic també. Si no tens una posició de poder perquè estàs sindicat o perquè tens recursos o una estabilitat, no podràs fer valdre els teus drets o els faràs valdre a un cost molt alt. Una altra situació de poder, també dins d'aquests exemples, l'administració de justícia, ho sabem tots. Vas a la justícia, tens un jutge que t'imposa el castellà, la situació és de desigualtat absoluta. És molt difícil fer valdre els teus drets. L'altre dia era el registre civil i veia uns cartells que penjaven de la justícia. La llengua no canvia la sentència. Home, si la canvia, si et toca un jutge que no et vol parlar i tu agafes i li portes la contrària. I un altre cas també són els establiments de luxe. És a dir, quan paguem per un restaurant car o es paga per un hotel, s'assumeix que el tracte en català va inclòs en la factura perquè tu has pagat més. I això és una forma de capitalisme i de mercadeig de la llengua que no podem tolerar. No pot ser que hi hagi una part de la població que es pot permetre exigir un tracte en català perquè ha pagat, perquè s'esposa que el servei de luxe ho inclou, i que la resta, quan anem a qualsevol lloc, no s'assumeixi aquesta posició, sinó que hi ha la bona voluntat de tractar-te en català. Llavors, això també és una altra manifestació de la condició socioeconòmica i la classe, no? Aquests tres exemples que defineixen el panorama que tenim dia a dia. Segona qüestió. Segons la racialització que fem de les persones, perquè fem nosaltres, els trets que assumim, els trets racials que llegim en una persona i diem, mira, doncs, té trets asiàtics, té trets africans, no? La lectura que fem de l'aspecte d'una persona, discriminem en el tracte en català. Això ho fem nosaltres mateixos dia a dia. Crec que, no dic que no hi hagi algú que no ho faci, però hi caiem. I si nosaltres hi caiem, m'agradaria que penséssiu com se sent una persona que és catalanoparlant i que és racialitzada diàriament, perquè té aquests trets. Fa una setmana la Plataforma per la Llengua traia un cas, però un com tantíssims, d'una dona que era catalanoparlant, que tenia més domini del català que del castellà, vaja, i que pel seu aspecte, amb una comissaria, la van vexar i li va passar de tot. El cas el podeu seguir i n'hi ha un munt. Però bé, és el pa de cada dia de moltes persones. Llavors, no és només la classe social i la teva condició socioeconòmica, sinó la lectura racial que fan de tu. Una tercera qüestió relacionada, que també crec que ens serà familiar. Des de l'última enquesta d'usos lingüístics, el 2018, he començat a notar un discurs que té una deriva que pot ser xenòfoba. Es fa una comparació, no? Es diu, no, les dades del català són nefastes, són terribles perquè ha canviat la composició de la població de Catalunya, no? El Principat, ara hi ha molta més població migrada i, esclar, això varia la situació, tot és molt difícil. I això no és com les onades migratòries que hi va haver als 60 i als 70, perquè en aquells anys la població va aprendre la llengua i, mira, en vam anar fent, vam fer polítiques i ara és diferent.
Però és clar, sembla com si a vegades es volgués culpar la presència de la població nouvinguda de la disminució de l'ús social del català, quan la culpa l'hem de buscar en les polítiques que es fan, en la devaluació social del català i en tot un conjunt de factors estructurals. I jo dono dues dades disponibles de l'enquesta d'usos lingüístics, que són l'interès per fer un curs de català i les persones que efectivament han completat un curs de català. Si compareu els percentatges d'interès que estan distingits segons el lloc de naixement, es distingeix entre naixement al Principat, naixement a altres llocs de l'Estat espanyol i naixement a l'estranger. Veiem que els més interessats a fer un curs de català són, dupliquen les dades, de fet, són les persones nascudes a l'estranger. I els que han fet més cursos de català que l'han completat també són les persones nascudes a l'estranger, per sobre de les persones vingudes d'altres punts de l'Estat espanyol o nascudes al Principat. Per tant, aquestes dades palpables desmunten aquesta idea que la culpa és d'una mala actitud, no? d'una actitud lingüística negativa de les persones nouvingudes. Quarta qüestió. Aquesta qüestió la va destacar molt Pedrolo als anys 80, a les cròniques colonials, que em va recomanar la Júlia Ojeda, per cert. Ell deia que l'anticatalanisme feia tant de mal a la classe treballadora dels països catalans com a la classe treballadora de la resta de l'Estat espanyol. Era una ideologia que era igualment nociva pels dos pobles. Si pensem en les eleccions d'Andalusia, les últimes autonòmiques, el discurs va ser Catalunya, Puigdemont, etc, etc. No es van tractar els temes de l'explotació, no es van tractar els problemes socials que hi ha. Tot va ser una pantalla que va amagar els problemes reals de la població. I això és un exercici nociu per a la classe treballadora andalusa de l'anticatalanisme. A més, també en aquests escrits de Pedrolo es relata l'experiència de persones que, mogudes per la política de l'Estat espanyol, es desplaçaven als països catalans amb aquesta consciència anticatalanista i no acabaven gaudint de la vida en el territori de destinació. No s'acabaven integrant tampoc dels moviments socials i, per tant, no acabaven participant de l'arrelament necessari. Ell fa servir l'expressió que he posat de es queden amb les arrels a l'aire. No? No acaben arrelant per poder involucrar-se en les lluites socials que necessiten també per millorar la seva condició. D'acord? I llavors, una última i cinquena qüestió sobre la posició de classe i els discursos que rebem és la idea que s'ha estès últimament, no? Que té una part fonamentada, que és que la classe treballadora ja no té el català com a llengua. D'acord? Això s'ha estès com un dogma, com una idea simplista. Però vull destacar que si mirem l'enquesta d'usos lingüístics, això és una afirmació feta des d'un punt de vista molt barcelonocèntric, que té una concepció del Principat, parlo del Principat perquè les dades són d'aquest territori, que no respon a la distribució de la composició social de la resta del Principat. Si ens fixem en la taula, d'acord, a Barcelona hi ha un 27% de parlants, però és que mires Terres de l'Ebre i supera el 70%, Girona 50%, Tarragona 40%, i després vas a, crec que són les dades del Pirineu, totes superen el 50%. Així doncs, matisem les afirmacions que la classe treballadora no és catalana parlant, perquè ni ens afavoreixen ni fan justícia a les nostres vides. Per acabar, vistes aquestes idees, que crec que poden ser bones, no? Les dues qüestions que aprenc, no? Les línies de conflicte que ens dificulten parlar i defensar la llengua en el nostre dia a dia i aquestes percepcions, no? Aquests arguments forts que ens serveixen per defensar les nostres posicions són coses que ens han d'endur i que ens han de servir per defensar els nostres discursos. Faig una comparació ràpida. Durant la crisi del 2018 i les retallades posteriors del 2011 vam l'esquerra anticapitalista vam socialitzar un conjunt de veritats, un conjunt d'idees bàsiques que no formaven part del dia a dia de la població. Vam socialitzar eslògans com no són retallades, són privatitzacions. Vam socialitzar les idees que hi havia uns serveis públics que es podien desmantellar. Ara tot això sembla el pa de cada dia, no és obvi, però no ho era. No ho era, no era el dia a dia. És un discurs que es va crear, que es va difondre, es va treballar perquè arribés a tothom.
fins a un punt que recordo quan hi havia les mobilitzacions contra les retallades, que gairebé que fessis una entrevista a qualsevol pel carrer i les quatre idees te les deia, perquè es van repetir. Ara mateix s'està intentant de fer una cosa semblant amb la qüestió d'energia. Comença a circular, no?, a ressonar la idea que l'energia és una qüestió d'estat, és una qüestió pública i no pot caure en mans privades perquè afecta en un munt d'àmbits de la vida. Però fins ara poca gent s'havia plantejat que l'energia podia estar en mans d'Endesa o en mans d'un estat. I ara també s'està començant a socialitzar un discurs sobre la qüestió de la necessitat de fer pública la gestió d'energia. Però en canvi, trobo que amb la defensa de la llengua, potser fa uns anys que hem de reprendre aquesta socialització d'idees bàsiques, reprendre aquesta comunicació d'instruments polítics que són bons per fer valdre els nostres discursos i per tornar a parlar públicament de llengua, definint clarament quin és el projecte nacional dels Països Catalans, quina és la concepció de la llengua, etc. Penso també que en els espais com Casals i Ateneus i també les diverses associacions de la societat civil han de fer tallers per treballar qüestions com la diglòssia i el racisme lingüístic, és a dir, adreçar-te en una altra llengua a una persona pels trets racials que li assumeixes, i també tallers d'assertivitat, és a dir, adoptar actituds que no són ni agressives ni passives davant d'una discriminació lingüística. Perquè penso que en vivim tots i a vegades, sense un entrenament, sense una conscienciació i una pràctica de la discussió, de la defensa, no sabem què fer en les situacions i és una qüestió diària. Acabaré dient també que contra la tònica que han vist els mitjans del discurs catastrofista derivat de les últimes enquestes d'usos lingüístics, jo no dic que aquests discursos no siguin ben intencionats. Són discursos que volen generar un toc d'atenció i servir de revulsiu en la societat i en les institucions per fer polítiques lingüístiques diferents i que s'hi posin. Però al mateix temps, la gent que treballa això, que ensenya en català, per exemple, a l'estranger, o els consorcis, també hi reflexiona i ho diu, que no és bona idea vendre una imatge del català com una llengua moribunda. No és bona idea, a més, no és cert. I per això volia fer aquesta reflexió, que és responsabilitat nostra en moltes situacions fer valdre aquesta idea de la llengua necessària, que hi ha coses que només es poden fer en català i és part del nostre dia a dia. No és la llengua moribunda perquè és la llengua mitjana, que no és ni petita. 10 milions de parlants, el que és una llengua minoritzada, pressionada per l'estat espanyol. El català s'ensenya a més de 90 universitats fora del domini lingüístic. Les enquestes d'usos lingüístics, aquesta última, reflecteix que hi ha un 80% de la població que pot parlar el català, tot i que prefereix no parlar-lo en situacions del dia a dia. Si tenim en compte que hi ha un 80%, vol dir que en 8 de cada 10 situacions del nostre dia a dia, si sabem fer-ho, podem parlar en català. I per tant, depèn en 8 de cada 10 situacions del nostre dia a dia fer que aquesta llengua sigui útil. Jo crec que és una dada que no queda en la nostra ment. És a dir, tenim una percepció de la llengua molt més afeblida del que és realment, si prenem en mà aquests valors, aquestes xifres. El que passa és que, clar, ens pica a nosaltres, i és això el que deia, no? Ens posa en una situació com a subjectes polítics de dificultat en el dia a dia. Acabaré amb la cita de Joan Fuster, el pròleg a la segona edició de Nosaltres els Valencians, que diu: no volem deixar d'ésser el poble que som, no volem cedir a la dissolució ni a la indiferència. I acabo amb la insistència que parlem, que no callem. Els nostres silencis són espai pels nacionalismes feixistes, com el Front Nacional, i perquè Vox estengui prejudicis sobre quina és la nostra definició dels Països Catalans. Hem de parlar per evitar aquests buits de discurs que ara mateix ja queden omplerts per paraules d'adversari. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies a la Marina i al Pau.
avui realment era, la xerrada estava més enfocada a escoltar, que ens han dit moltíssimes coses, i després prendre tot aquest contingut cap a casa, reflexionar i fer nostres les idees que ens semblin apropiades. De tota manera, si és, ho dic perquè és una mica tard, si hi ha alguna qüestió que vulgueu comentar, o més que preguntar, comentar potser, no?, arran de les seves intervencions, si hi ha algú que vulgui dir alguna cosa, li passem el micro o ho dieu des d'aquí mateix. No sé exactament quina força es pot tenir des del vostre àmbit, però sí que alguna cosa molt important és, per exemple, que els mitjans de comunicació parlin correctament el català. El català el parla molt malament. I llavors simplement és anotar això. Bé, aquí entraríem en un altre tema que seria el català de qualitat o el català de no qualitat, que tenim gent aquí que ja n'hem parlat diverses vegades. Pau, vols? Jo sóc més partidari que la llengua circuli. Hi ha una frase que deia Joan Solà en una entrevista, i deia: la llengua no és com els diners, la qüestió és que circulin. Poden circular rebregats o planxadets, però la qüestió és que es faci servir. Tot hi ajuda, evidentment, però d'entrada que circulin i que es parli. Sí, no, només apuntar. Jo crec que hem de tenir molt en compte sempre el qui parla. És a dir, no és el mateix, doncs, TV3 o RAC1, etcètera, etcètera, mitjans que escolta molta gent i que són model per a la resta de parlants, no? Perquè jo hi estic d'acord amb el que acaba de dir el Pau, però sí que és veritat que ves per on, sempre, quan el català s'hibriditza, sempre és cap a la mateixa direcció, és cap al castellà, i en canvi, per l'altra banda, això no passa, hi ha qüestions de lèxic, etc., però la sintaxi és sempre és unidireccional, no? Sempre és la llengua minoritzada que s'assimila a la llengua dominant. Per tant, jo crec que és important distingir en aquest cas tot el que són, per exemple, nous parlants, o sigui, està bé que ens acostumem a sentir parlar català amb molts accents diferents, amb una base, doncs, a partir del castellà, del cantonès, això de l'amazic, etc. Però jo en aquest cas crec que sí que els mitjans de comunicació tenen un paper important com a model i com a consciència. O sigui, ja se senten coses pels mitjans de comunicació catalans que són impensables que passin en un mitjà de comunicació en castellà, i això és un indici, una mostra més d'aquesta minorització, no? I no passa res, i fins i tot de vegades sembla que parlar massa bé el català està mal vist, no? I et fa poc guai, no? O poc enrotllat, no? I en canvi al revés no passa. Per tant, jo crec que això és una qüestió del qui i del mitjà, no? I del context, en cada cas. Alguna altra intervenció? Doncs si no n'hi ha, a reflexionar, que tenim bastanta teca. Bé, com que ja són les 9, doncs moltes gràcies.